Primer de tot, preguntar una mica si se'm sent bé o perquè hem tingut una mica de problema i no tindrem... Sí, més alt. Bé, una mica, primer de tot, a la gent de Mataró donar-vos les gràcies des de Ram Mataró i des de la gent que hem estat portant aquesta campanya, perquè sabem i en som conscients que venim de la nostra festa major de les Santes i que per tant avui al matí s'han acabat i que per tant està avui a les 8 costa, però bé, són unes 50 persones, per tant felicitar-vos i felicitar-nos perquè estigueu aquí. Bé, primer de tot, a mi em tocava explicar una mica el perquè de la campanya, no? El perquè de la campanya, o sigui, per què en aquest context, per què aquesta campanya i quins eren els seus eixos de treball una miqueta i presentar-la una mica per sobre i després, òbviament, la resta de ponents parlarien de cada un dels eixos. I bé, quan parlava de la preparació de la campanya, volíem una mica parlar del context, de per què l'esquerra independentista l'havíem de fer, per què el jovent, però bé, i una mica lligant amb que venim de Santes, doncs aquesta campanya es fa també perquè el dia 28, el dia del No n'hi ha prou, sense que ni Arran ni ningú tragués estelades ni res, la gent de la plaça va començar a cridar independència, va començar a cridar ni Espanya ni França, vius catalans. El regidor de la CUP, Xavier Sabontria, va treure una estelada i perquè, malgrat tot, malgrat que alguns diguin que és una festa institucional i un llarg etcètera de coses, va ser la gent que estava al carrer, la gent de Mataró, que va decidir fer això. És una cosa que creiem significativa i és per això, una mica perquè es fa la campanya, perquè mai abans, i us ho dic jo, que porto la Momerota, mai abans en els concerts o en els actes la gent aquí ha creat amb tanta insistència, amb tanta repetició, independència i per tant entenem que és una mostra més d'aquest context. Una mica per posar una mica sobre la taula el per què, no? Per què aquí Mataró i per què en aquest moment? Doncs bé, una mica perquè sabem que estem en un context de ruptura, estem en un moment que creiem històric i un moment una mica de cruïlla, no? Tenim la possibilitat, i això és important remarcar, tenim la possibilitat, però desgraciadament només una part del país, d'esdevenir lliures, d'esdevenir una mica més lliures i per tant entenem que era un moment d'incidència i un moment en què l'esquerra independentista havia de prendre la paraula. Havia de prendre la paraula perquè estem en una cruïlla, a més una cruïlla nacional, és a dir, o independència o tornar a una via autonomista o tornar a algun pacte amb Convergència i l'estat espanyol i per tant entenem que és un moment de cruïlla en què no acceptarem, com bé diem en el manifest de campanya, les molles, sinó que ara ens toca per dignitat i per la feina que portem fent des de fa moltes dècades l'esquerra independentista, però també el nostre poble des de fa més de 3 segles, per tant entenem que era important lluitar per fer aquesta campanya i per donar la nostra visió. També estem en una cruïlla en el context nacional i per tant havíem d'incidir-hi, però també en una cruïlla en el context social. I bé, per això l'esquerra independentista encara més havia d'incidir en aquest moment, perquè qui, si no nosaltres, podria parlar de l'alliberament nacional i el social junts a la vegada i com una frontissa que uneix aquestes dues lluites. Per tant, també ens veiem amb l'obligació de prendre la paraula davant d'aquest procés que alguns diuen sobiranista, d'aquest procés que estem visquent aquí a les 4 províncies i per tant, òbviament, havíem d'incidir per dir la nostra. Primer perquè ens toca, perquè els independentistes que sempre s'han manifestat així hem sigut nosaltres i per tant era important dir-ho. I bé, per què el jovent? Doncs perquè entenem que el jovent, i això ho diem també a una campanya d'Arran, només tothom tenim futur i per tant el jovent és el futur i si el futur que veiem pròxim és aquesta constitució d'un nou estat de les 4 províncies, per tant un estat incomplet pels països catalans, però bé, si som el futur, per tant el jovent també hi havíem de dir la nostra. I una mica aquestes eren les 3
les tres potes que ens portaven a començar aquesta campanya, no? El context, la incidència i per què som joves. I bé, per això vam decidir fer aquesta campanya. I aquesta campanya no la volíem dotar de poc contingut, no volíem fer una típica campanya de traiem 2 cartells, fem algun concert i convoquem alguna manifestació o algun acte públic. Volíem aprofundir perquè entenem que també faltava formació, també faltava debat entorn del procés i per tant nosaltres hem intentat per una banda fer una imatge pública amb uns cartells, amb un vídeo de presentació, amb un Twitter, amb un Facebook i un llarg etcètera de difusió, però també en el web es pot veure un apartat de formació que creiem que és important pels joves d'avui, una mica per dotar d'aquest contingut, per dotar també d'arguments, no només sí, vull la independència perquè soc català o sí perquè tindré més diners, sinó una mica també perquè es pugui llegir, per descobrir la història dels països catalans a l'època moderna, a l'època contemporània, per saber d'on ve l'estelada, per saber també, i important, quin paper ha jugat la burgesia o les oligarquies catalanes en l'alliberament nacional, una mica tocant tot aquest ventalls. També aclarir dubtes sobre què vol dir autodeterminació, aquestes paraules que tothom fa servir, però que a vegades costa d'acotar-les. Llavors vam intentar fer això, i bé, i d'aquí en surten els documents de formació, uns documents de formació que són bastant d'autoproducció i per tant us animem també a que el visiteu. Però el que veiem important també, i potser és on hi hem dedicat més hores, més esforços, i no és en va que la presentació d'aquesta campanya sigui parlant dels 4 eixos de treball, és perquè és el que li donem la importància i entenem que és allò que dota de contingut al nostre model d'independència. Després d'un debat vam creure que era important posar uns eixos de treball desenvolupats i lligar-los amb la independència. La campanya es diu Ara o mai els hem decidit independència, però hi ha 4 eixos que són sobirania econòmica, defensa del territori, països catalans i llengua. I cada un es desenvolupa, i és el que desenvoluparan els ponents, una mica també analitzant la situació actual, però també deixant clar per quin país apostem i per tant quina aposta de futur tenim en aquestes matèries, és a dir, quina aposta de futur tenim en llengua, quina aposta de futur tenim en sobirania econòmica, quina aposta de construcció nacional volem pels països catalans i quina aposta volem pel nostre territori. I per tant, ho vam posar i és una cosa que ens agradaria desenvolupar, que volem desenvolupar amb aquesta campanya i desenvolupar-ho des del debat, des de la formació i per tant la campanya intentarem que tracti cada un dels eixos mica per separat, òbviament tots lligats amb la independència, però una mica fent debat entorn d'aquests eixos. Per això els hem dit eixos de treball o eixos temàtics. I bé, una mica aquesta és la presentació de la campanya i només per acabar sí que dir-vos i deixar clar que és un procés sobiranista que comença a les 4 províncies, però i per això potser sí que l'eix de països catalans té una importància major, doncs entenem que és un procés que serà incomplet i que per tant, bé, és una cosa que volem incidir bastant i que, com bé va dir un article de l'Ara, quan nosaltres vam pensar o vam manifestar que era important que els independentistes que creien en la mobilització popular i en els països catalans anessin al concert per la llibertat, anessin a la via catalana, anessin a treballar en aquests espais, doncs fessin notar, fessin saber la realitat viva dels països catalans. I bé, una mica acabar amb això, que és el que ens agradaria que quedés, que el nostre país no són 4 províncies i que el nostre procés no serà finalitzat fins que no sigui de salses a bord de mar i de Fraga del Bé. Doncs ara parlarem una mica dels eixos de treball de la campanya i començarem amb l'eix de llengua, que parlarà en Pere Mayans, que ve en nom de la coordinadora d'opcions per la llengua. Bé, el tema de la llengua és un tema que desperta, diguem-ne, jo diria que sensacions diverses. Des de fa molts anys, la gent que ens hem dedicat als moviments de defensa de la llengua, en els grups de defensa de la llengua, per exemple, que van
sorgir al mateix moment que va néixer els MDT, el Moviment de Defensa de la Terra, o després des de la CAL, han tingut un posicionament que s'ha vinculat en dos eixos de treball. Un ha estat una actitud, si voleu, defensiva contra els atacs sistemàtics que ha rebut el català, no únicament el Principat de Catalunya, sinó el conjunt de les terres catalanes, el conjunt dels països catalans. Uns atacs, tot sigui dit de passada, com esteu veient, a mesura que el procés en la CAC, en la Comunitat Autònoma de Catalunya, va avançant, uns atacs que es van multiplicant a la resta de territoris catalans que formen part en aquests moments de l'estat espanyol. I no és casualitat el que passa a la Franja, no és casualitat el que passa al País Valencià, no és casualitat el que està passant a les Illes. És senzillament, segurament, una part de la torna. Aquesta ha estat una línia de treball, ja dic, que ja va engegar-se des dels anys 80. Aquests moviments, el mateix nom del moviment de defensa, grups de defensa contra un atac sistemàtic, contra qualsevol procés que signifiqués que el català podia tenir o arribar a tenir els mateixos drets, els seus parlants, que tenen els francesos a París, els italians a Roma o els espanyols a Madrid. Efectivament, això sembla que molestava perquè no podien ser el mateix que eren ells, que són, diguem-ne, els parlants de llengües normalitzades. Però, per altra banda, des dels moviments diguem-ne vinculats a la defensa de la llengua, vinculats a l'independentisme, sempre havien criticat i posat i denunciat el cofoisme que els diversos governs de Convergència i després també els diversos governs tripartits havien fet o havien dit a la situació de la llengua catalana. Ha fet la sensació, i jo crec que en el fons tothom s'ho ha cregut o s'ho ha acabat creient, que el català ja és una llengua normalitzada. Ara fa 15 dies, en el Parlament de Catalunya, es va fer un acte de commemoració del 30è aniversari de la Llei de Normalització Lingüística. Una llei que al cap i la fi només havia fet el català primera llengua en 4 àmbits: ensenyament, llengua de l'administració, i no tota, llengua dels mitjans de comunicació que depenien de la Generalitat, en un moment, això als anys 80, quan TV3 era realment el 33% de l'oferta televisiva, i finalment la llengua de la toponímia. I la resta havia estat una despenalització de l'ús del català. Doncs celebràvem en el Parlament de Catalunya el 30è aniversari d'aquesta llei i el conseller Mascarell va dir públicament que ja s'havia guanyat la batalla de la llengua. Fantàstic. És fantàstic perquè realment en aquest tema, i penso que una part de l'esquerra independentista també va en aquesta línia, i ho sento dir-ho, donem per fet coses que no estan fetes, però ho donem per fet. És aquella vella idea, que potser els psicòlegs saben tractar millor, de com els botxins acaben fent creure a les víctimes que les víctimes són els botxins, i els botxins les víctimes. I em fa l'efecte que tots plegats som presoners d'aquest discurs. Un discurs que fins i tot diria que des de sectors no de l'esquerra o de la més esquerra independentista, sinó d'altres sectors de l'independentisme, fixeu-vos que quan han estat plantejant quin és el futur lingüístic d'aquest país, el discurs s'ha centrat no en què és l'oportunitat històrica de la continuïtat històrica d'aquesta llengua en aquest territori, sinó del paper del castellà en aquest futur estat català. I aquí s'ha centrat el discurs. Fantàstic. Jo em pensava que volíem la independència, almenys en aquest tema, per aconseguir allò que ens semblava que era el mínim de dignitat per a la nostra llengua. Es veu que no. Jo crec que quan parlem de la situació de les llengües a Catalunya, i només he fet un petit repàs, però podria fer-ne, crec que la gent s'oblida quina és la llengua que predomina l'oferta dels mitjans de comunicació, especialment a les televisions o a les publicacions no diàries, quina és pràcticament l'única llengua de l'administració de justícia, o de la seva justícia, esclar,
on fer ús del català és sincerament una odissea. Quina és la llengua? I amb totes les excepcions que vulgueu, i és un tema al qual jo m'hi dedico professionalment i conec gent, evidentment que són més catalans que gent que porten aquí 20, 30 i 40 anys. Però, en general, quina és la primera llengua que aprenen les noves immigracions que arriben a Catalunya? Això és el cotó que et demostra quina és la llengua socialment forta. I no estem parlant, i estic parlant d'immigracions que puc anar des dels alemanys que s'estableixen a Mallorca o anglesos que s'instal·len a la Terra Alta fins a les immigracions econòmiques que han vingut fins fa poc a Catalunya a treballar en l'última dècada. Quina és la llengua, i això penseu-hi personalment, que predomina entre un catalanoparlant i, per exemple, un castellanoparlant, encara que sapigueu que són companys vostres de classe o que són gent que ha nascut aquí o que són gent que heu sentit parlar en català altres vegades, o no cal dir que gent que us entén perfectament. Quina és la llengua que predomina en aquestes converses? Només cal ser un bon observador o mirar quina és la llengua que predomina en els nostres patis. Quina és la llengua de l'etiquetatge, ara que heu anat aquí a comprar begudes, totes aquestes begudes que heu anat al gros mercat, mireu si n'hi ha cap que estigui etiquetada en català, només és un bon exemple. Quina és la llengua de les atencions telefòniques, si hem de connectar amb una empresa que té només atenció telefònica, quina és la llengua dels programes informàtics o dels videojocs per a joves. Tenir l'ordinador en el programari en català és autènticament una odissea. Quina és la llengua de moltes carreres universitàries, especialment les tècniques o especialment també les vinculades al món del dret, etc. Aquest és el gran nivell de normalització que, segons el conseller Mascarell, hem guanyat. Sort que hem guanyat, perquè si arribem a perdre, no sé on serem. Però és que és més, en àmbits en què sembla que tot està normalitzat i que tota l'artilleria mediàtica hi va en contra, com és el món de l'ensenyament, resulta que fem un estudi en la Universitat de Barcelona, els instituts AILAS del nostre benvolgut i estimat Mataró, i descobrim que entre la concertada i la pública i no sé què, tenim més d'un 20% de professors que primer d'ESO fan les classes parcialment, totalment, en grau divers, en castellà. I no són dades que diguin els profes, clar, perquè els profes tots diuen que ho fan en català, sinó que diuen els alumnes dels seus profes. O, per exemple, aquest àmbit que és el tan magnífic, jo sento dir-ho, però Albert té tota la raó del món. A Catalunya hi ha escoles que no fan l'ensenyament en català. I són les escoles que porten els seus fills els senyors que després van al Parlament o a Madrid defensant una altra cosa. Estan proliferant, també aquí al Maresme, escoles on l'ensenyament, evidentment, és arrelat al territori i es fa en anglès. O aprovem i autoritzem una escola al voltant de Barcelona on públicament, en un públic reportatge a La Vanguardia, diuen que l'ensenyament és trilingüe, comencen amb l'anglès, incorporen educació infantil al castellà i el català l'incorporen a primària. I aquí no passa res, no hi ha cap inspector. O potser és que els fills d'aquests mateixos són els que van a aquestes escoles. No sé, preguntem-nos-ho, Potser Albert, quan està dient que hi ha escoles privades que pagarem amb els nostres impostos, aquells que volen l'ensenyament que no el volen en català, potser sí que sap realment del que està parlant. Potser sí, i fixeu-vos que la nostra consellera ja ha començat a dir, i hem fet un reportatge al 30 minuts, dient no, és que hi ha professors que fan les classes en castellà perquè els pobres nens, evidentment, tenen dificultats per aprendre el castellà. Quan tots coneixeu que en acabar els 16 anys, si hi ha alumnes que no saben les dues llengües, aquesta és el català, no pas el castellà. Fins i tot els que us heu viscut i us heu mogut en ambients únicament catalanoparlants. Bé, ja us deia, per tant, que m'ha sorprès que el debat s'hagi centrat justament en el paper del castellà. I justament perquè el tema del català, jo diria que el tema de la independència pot arrossegar gent de diversos sectors, i ho hem estat veient, i molt bé que hagi estat així, però la llengua té una implicació personal que a vegades fa difícil
de sostraure's de la pròpia realitat. Fins i tot quan algú aquests dies per raons de feina estava expedint gent que per escolaritat té nivells de català, i una noia d'uns 34-35 anys, una Mitxell es deia, dos cognoms ben catalanets, em va fer la instància, diu, pido el nivell C de català. I clar, quan m'arriba a la taula i puja a dalt perquè ho necessitava per entrar en un lloc públic, perquè l'únic lloc on parlava el català és per entrar en un lloc públic, em diu, i clar, jo no m'ho miro i dic, sí, li pertocava, perquè sabeu que si teniu el quart d'ESO ja teniu el nivell C. Si fos en anglès, us asseguro que no el tindríeu. Però com que és en català, no ve d'aquí. I dic, escolta'm, 35 anys, ni franquisme, ni transició, ni tonteries d'aquestes, 35 anys. Família catalana parlant. Ni el nom del carrer va saber posar en català. Padre Jacinto Alegre, és el pare Alegre, el famós jesuïta de Terrassa del Coto Alegre. Doncs ni això va poder saber, no va fer en català. Què hem fet? I la noia, quan li vaig dir, escolta, vols dir que és estètic fins i tot, em va dir no, que no és oficial el castellà. Efectivament, no és oficial. Si a la República Catalana hem de dir el mateix, doncs felicitats. Però no ho sé, no ho sé. Quin és el futur que voldríem, que desitjaríem? A veure, és evident que no podem copiar els models dels nostres benvolguts veïns, ni del nord, ni de l'oest, ni de l'oest, ja ho dic bé, o de Ponent, allò de ni vent ni gent, doncs això, ni lleis, ni copiar aquests models. Evidentment que el futur de Catalunya, primer, que haurien de desaparèixer ja aquests debats sobre bilingüisme o no bilingüisme. Això són debats que formen part de la història sociolingüística d'aquest país, dels anys 80, dels anys 70 i fins i tot, si voleu, dels primers anys dels 90. Avui en dia aquesta societat ja no és bilingüe. Aquesta societat és multilingüe amb ciutadans que han de ser el màxim de plurilingües possible. Efectivament. Ara bé, dit això, per tant, el debat català-castellà jo crec que ja no té lloc, perquè entre altres coses sempre perdrem, perquè el castellà té a la nostra societat un component, diguem-ne, efectiu per a molta gent que li fa remoure moltes coses, però en canvi aquest altre debat, que és el de la realitat. Ara les enquestes estan surant que hi ha un 10% dels alumnes del nostre sistema educatiu que ja no tenen ni el català ni el castellà com a llengua familiar. Un 10%. És molta més gent de la que fa 5 o 6 anys la gent es pensava. Ara potser no arribaran, almenys en uns anys, molta més immigració. Però sí que és veritat que aquella immigració que va quedar, que va venir, i en molts casos per quedar-s'hi, doncs evidentment tindrà com a llengua familiars altres llengües. Quin futur volem? Doncs un futur en què el català sigui la llengua de cohesió social, la llengua necessària per viure aquí. Necessària, imprescindible. Si el català no és imprescindible per viure aquí, on ho serà? Les llengües no s'aprenen per romanticismes o per altres coses. Potser sí, alguna gent, però en general les llengües s'aprenen perquè són necessàries. I quan són necessàries, tu les aprens. Quan no, i no dic que estigui malament, és un acte de militància, de voluntat pròpia, que té els límits socials que això té. D'acord? Si és igual una que l'altra, tranquils, és qüestió d'una, 2, 3 generacions i tanquem la barraqueta, que és una opció, No dic pas que no sigui una opció, i com deia el benvolgut i estimat Enric Larreula, doncs és allò del dolor de llengua, deixem de patir, es va trepitjar de salses de Guardamar, de Fraga, també em sembla que van a l'Alguer, i hi ha gent que viu la llengua amb un dolor, aquell dolor de potser ser l'últim. Doncs no, potser no cal, però si decidim que sí que cal, hem de saber que cal prendre decisions, que potser no són del grat de tothom, segurament, mai no hi ha res que sigui del grat de tothom, mai, en cap temps. I que clar, per moure una peça n'has de moure una altra, perquè allò que dir no, és que avançarem i l'altre no es mourà. No, això tampoc, això és mentida. Això és mentida. Això si algú ho diu, està molt bé, queda molt bé el discurs, però és absolutament mentida.
Per tant, català, llengua de cohesió social, la llengua que voldríem comuna per al conjunt de la població, independentment del seu origen, una llengua que, això cal no oblidar-ho, ha estat la llengua que ha mantingut, diguem-ne, la sensació d'unitat d'aquestes terres de parla catalana, malgrat tota la història adversa que hem tingut. Una llengua que s'ha mantingut, efectivament, especialment a partir d'uns certs moments, perquè va ser la llengua en què la qual es relacionava el poble i la cultura popular. La burgesia ha fet apostes per la llengua, però quan han vingut maldades ha desertat, no només a València, no només a les illes, especialment a València, menys a les illes, però també a Barcelona, Samarany, Salisatx, i no m'equivoco, ja ho dic bé, els cognoms, gent de família catalana que a casa seva parla castellà, o per exemple una senyora que és presidenta del Parlament de Catalunya. Sabeu d'on és? Del barri de Sarrià. I sembla que sigui lleidatana, no? Per què? Doncs perquè llegeix. És en aquest context que no deixa de ser sorprenent. Dius, és valenciana? No, doncs no, és del barri de Sarrià. La senyora no ha parlat en la seva punyetera vida en català. I el cognom? Crec recordar que és de bastant de per aquí, no? Per què? Perquè ella formava part d'aquesta burgesia que va abandonar la llengua. També a Barcelona. Després, durant la transició, la cosa va quedar, i si et volies dedicar a la política, quedava una mica malament. Gent que la coneix ho ha explicat a bastament. Però què hem de fer també amb les altres llengües? Dèiem que no apostàvem per un model com el francès o l'espanyol. Efectivament, hem d'apostar per un model democràtic de llengües. És a dir, totes les llengües han de tenir una cabuda, i quan dic totes no només vull dir el castellà, vull dir les llengües que són presents a la nostra societat. Penseu que hi ha més amazigofonoparlants que no pas occitans a Catalunya, i l'occità és llengua oficial a tot Catalunya. Hi ha més àrabo-parlants que occitans. Només d'alumnes amazics a Catalunya tindrien diverses desenes de milers de persones. Per tant, amb aquestes llengües s'ha de fer alguna cosa. No podem deixar-les, o com un model francès asfixiant, on entres fins a la casa de la gent dient-li què és el que ha de parlar, això és evident, ni models gatitzadors com l'anglòfon, que mira, faig el que vulguis, no? Hi ha escoles que fan ensenyament en urdú i després tens 3 generacions i encara parlen en urdú i amb un anglès terriblement dolent. No, això tampoc. Hauríem de buscar aquest espai comú, aquesta àgora comuna, respectant, evidentment, altres espais, potenciant-los i fent possible, si així ho desitgen aquestes persones, que aquestes llengües es puguin aprendre o puguin tenir accés a mitjans de comunicació en aquesta llengua. D'acord? Per tant, un model, com us deia, en què el català hauria de ser la llengua de cohesió social, la llengua comuna, sense això impedeixi que la gent, si lliurement vol continuar transmetent la seva llengua familiar, ho pugui fer i tingui els mitjans, evidentment, per aprendre'ls aquestes llengües a nivell formal, mitjançant l'escola o mitjans, ja us deia, els mitjans de comunicació, amb exemples molt interessants com el que va fer en moments no de crisi BTV, que emetia, no sé si ho havíeu vist, telenotícies en 30 o 40 llengües, inclosa, per cert, l'occità. Bé, això és una de les reflexions que trobareu, és un tema, com veieu, punyent, però ens semblava que des de l'àmbit de la reflexió, si més no calia situar el debat no entre el català i el castellà, sinó entre el català i les altres llengües presents al sistema educatiu, a la nostra societat, també reflexionar sobre aquells àmbits, especialment, si voleu, el sistema educatiu, en què el català ha estat, diguem-ne, un element que ha permès la igualtat d'oportunitats al conjunt de la població. És un tema, com veieu, complicat. Esperem, o esperaríem, aprendre dels errors o no aprendre del que s'ha fet malament en altres llocs, i segurament, si ho fem una miqueta bé, seria un model per la majoria de llengües que en aquests moments no tenen estat
al món, llengües no minoritzades, tant d'Amèrica com d'Europa com d'altres punts. Som, malgrat tot, model per molts petits països o moltes comunitats lingüístiques d'arreu del món, però si a sobre ens en sortíssim i fóssim un estat i sabéssim gestionar democràticament aquestes llengües, tenim present que un dels objectius és la continuïtat històrica d'aquesta llengua en aquest territori, seríem un model de normalització reeixida, segurament pràcticament únic en el món. De la mateixa manera, però, que va ser-ho el finès, a començaments del segle XX, doncs nosaltres podríem ser el model a seguir al segle XXI. I no ens hi valen exemples com el Quebec, perquè darrere del Quebec hi ha els amics francesos, que, com sabeu, no necessiten cap ajut per sobreviure, sinó que ja sobreviuen sols. Nosaltres, en canvi, en necessitem a tots per continuar aquesta llengua, que al cap i la fi, si avui som aquí i si el procés és som on som, és perquè, en bona part, hem continuat mantenint aquesta llengua, que vol dir que ens hem continuat parlant gent de diverses zones i de diversos territoris, perquè la llengua, com sabeu, abans que tot, és comunicació. Bona tarda. Jo quan em va demanar de venir a parlar un poc de territorialitat o de països catalans, primer vaig pensar que era un tema absolutament molt ampli, alhora era transversal entre els diferents eixos de la campanya, i un poc el que he pensat és de llançar una sèrie de qüestions que poden servir més aviat de debat, més que no pas d'un discurs que es podria fer jo sobre veritat absoluta, sinó qüestions que m'he pogut plantejar jo, que us podeu plantejar vosaltres sobre què són els països catalans i quin és el paper dels països catalans en aquest procés d'independència d'una part del territori. La primera pregunta que vaig fer és què són els països catalans? Hi ha moltes vessants, molts peus que ens poden permetre d'explicar per què parlem de països catalans. Hi ha raons històriques, hi ha raons de llengua, com s'han parlat aquí, tornaré a venir-ne, a parlar-ne. Hi ha gent que parla també d'un mercat. Sentia un politòleg company que deia que si hi havia uns països catalans és perquè hi havia un mercat amb un centre que era el consum productor, diguem-ne, que era el Principat i una perifèria que ajudava a mantenir aquest mercat, seria una idea. Podríem dir que els països catalans són també una suma de comarques, que és un territori geogràfic, simplement. En tot cas, segurament els països catalans són un conjunt de totes aquestes coses i sobretot seran el que nosaltres decidim que sigui, seran el que nosaltres anem construint. En tots aquests eixos sempre hi ha coses a qüestionar. Jo segurament tinc una visió esbiaixada, és la visió de nord catalana, i quan llegia la campanya que hem preparat i veia que citàveu en Pla, i el Pla deia que els països catalans era allà on ell, el seu país era allà on ell podia dir bon dia i li contestarien bon dia, i pensar-hi si realment això era vàlid en el meu territori. Si realment en el lloc on jo visc, que és Catalunya Nord, si realment quan surti pel carrer Perpinyà, quan dic bon dia, me contestaran bon dia. I l'evidència és que segurament no. Per això dic que per jo els països catalans no són un d'aquests eixos, sinó que són el conjunt d'aquests eixos i són el que nosaltres volem. Segurament a l'època de Pla, passejant-se per Catalunya Nord, quan deia bon dia li contestaven bon dia, avui ja no és el cas. Doncs segurament la nostra idea, la nostra visió de país, la nostra visió de què són els països catalans, l'hem de construir nosaltres i potser algunes vegades malgrat la situació de la llengua, que sí que ha sigut simbòlicament un element de cohesió, però que segurament no ho és a tot arreu i, sens dubte, no tenim a tots els territoris les eines perquè ho sigui actualment. Doncs aquesta és la primera pregunta que vam fer. Què són els països catalans? La segona era de qüestionar-nos un poc què volem dir quan diem que som països catalans o que vivim als països catalans. Aquest terme de països catalans, que ja és plural, que diu països, el plural, catalans, de vegades l'utilitzem com una consigna, com una cosa, com un bloc, com una cosa inamovible.
i que segurament hauria de ser més aviat les 1000 maneres que tenim d'entendre el país nosaltres, però també molta de la gent que hi viu i que encara que no digui Països Catalans s'encén. Països Catalans per això és una manera d'entendre el país sencer, però també segurament arrelant-nos i basant-nos en tota la nostra història, no només en el sentit estricte d'història, sinó pensant que tot aquest dolor que hem patit segurament de llengua o aquest dolor d'ocupació del territori també ens pot donar noves eines per plantejar un país en el qual potser un dia haurem de marcar unes fronteres estrictes, si tenim un estat de Països Catalans, ja seria prou complicat, però que alhora mai no ha de ser l'únic objectiu marcar aquestes fronteres, segurament, sinó que l'objectiu ha de ser continuar alimentant aquesta idea de país més enllà de les fronteres estrictes, com hi ha tantes altres que es podrien crear. No s'hi val només de desplaçar fronteres. Quan parlo als meus alumnes de col·legi, d'institut, ja no hi ha fronteres entre els països d'Europa, llavors els ensenyo les fronteres entre els països d'Europa i els països del sud, per dir-se que les fronteres de vegades es desplacen, però no desapareixen, i ens hem de qüestionar molt com serien aquests països catalans amb unes fronteres noves. El tercer punt que em qüestionava venint cap aquí i recorrent els quasi 200 quilòmetres que hi ha entre Perpinyà i el Maresme, és que em preguntava per què convidar algú del Gust de Catalunya Nord per venir a parlar de països catalans. Tenim més legitimitat la gent de la perifèria per parlar de països catalans que la gent del Principat? Sí, no? És més legítim que jo avui estigui parlant de països catalans, d'aquest eix de la campanya, i que ho faci quasi bé, diguem, en nom dels valencians, dels mallorquins, que no ho crec. És més legítim que ho faci jo que del Cus de Mataró? Sí, no? No ho sé. El que és veritat és que segurament hi ha una necessitat imperant de vegades prendre un poc de perspectiva per la gent que sou del Principat, d'empatitzar amb les altres parts del territori, d'intentar cercar complicitats que no són complicitats de pensant fent països catalans, sinó complicitat que van a través de tots aquests eixos de la campanya. Doncs segurament no en parli jo, però en podria parlar qualsevol altra persona que tingui ganes de construir aquests països catalans, però alhora és necessari aturar-se de vegades un moment i dir, molt bé, si som independents del Principat, què passarà per la resta? Què anirà? Com anirà per ells? El quart element que em plantejava era aquest terme mateix de països catalans i l'ús que l'hem fet, de vegades a l'esquerra independentista. Tot i que l'esquerra independentista segurament és la que s'ha apropiat més d'aquest terme i que l'ha creat, crec que moltes vegades pequem, i m'incloc, de que aquesta maternitat-paternitat del terme no pot implicar una exclusivitat o un control del que significa aquest terme. És a dir, que cal acceptar, de vegades no ens agradi, que gent amb visions diferents de la nostra, i això és positiu, hauria de ser-ho per nosaltres, incorpori el terme o la visió de país. Potser pot semblar surrealista el que estic dient, però crec que passa realment que de vegades hi ha gent que està utilitzant els països catalans i no considerem que estan fent país o que estan fent països catalans com nosaltres, que ho fem de forma conseqüent en tots els àmbits, en l'àmbit polític, econòmic, lingüístic, etc. Quan dic això penso en exemples concrets i em qüestiono. Fem més països catalans nosaltres avui aquí o el grup de teatre de Figueres del Funcional que puja 2 cops per any a Perpinyà a fer teatre? Fem més països catalans nosaltres o la gent de la campanya No a la Mat que en cap moment es van plantejar que pogués haver-hi 2 campanyes paral·leles sense coordinació? Fem més països catalans nosaltres o una colla castellera que se'n va a agost a l'Alacantí, al País Valencià, a fer un intercanvi? Fem més països catalans nosaltres o Ràdio Arrels de Catalunya Nord, de Perpinyà, que fa un acord amb una ràdio de Vilajuïga, l'Empordà, i que emetrà paral·lelament a les 2 ràdios? De vegades qüestionar-nos que els països catalans, la territorialitat o el concepte de país, per sort, se'ns escapa dels eixos estrictes que hem marcat
i que la gràcia és aquesta, que la gràcia és que aquests països catalans la gent se'ls apropi i els visqui amb total normalitat. Tots aquests elements un poc per venir a parlar de potser el moment actual. Vosaltres quan plantegeu aquesta campanya de o ara o mai, com deia l'Arnau, ho feu en el context actual. Què passa en els països catalans front a un referèndum del Principat? Què passa en aquest moment dràstic possible de la història, en aquest moment crític, en aquest moment que molts no hauríem imaginat? Pensant en això, jo recordava 10 anys enrere, quan també era militant d'una organització juvenil, en la qual em formava i aprenia, i en aquest moment hi havia una vessant emocional molt bèstia. És a dir, que jo pensava, jo de Perpinyà, que baixava a fer reunions pel país, pensava com seria possible que aquesta gent del Principat del País Valencià fossin independents i ens deixessin a nosaltres. Pensava, malparits, o sigui, això no pot passar, perquè era el que sentia realment. Era aquesta vessant emocional que deia, no pot ser que siguem aquí patint més que la resta i que arribi un dia que facin, ei, que us quedeu aquí. I hi havia una vessant emocional que crec que ara també la deien a la vessant lingüística i a Catalunya Nord el tema emocional amb el que no veiem és molt bèstia, però hi havia aquesta part emocional. Analitzant en perspectiva, penso que en aquell moment segurament jo em plantejava com a tan utòpica la independència del Principat com la independència d'una altra part del territori, que la vivia de manera segurament molt emotiva i que amb el pragmatisme potser que es pot prendre en una situació actual, la part emocional i personal no s'esvaeix, però sí que fa replantejar moltes coses. És a dir, front a una cosa que deixa de ser utòpica o inimaginable, sinó que passa a ser potser una realitat concreta, un vot, un referèndum, evidentment amb totes les pros i contres i totes les coses que puguin passar, vull dir que som un públic advertit, no cal que faci la llista dels pros i contres, però en un context actual s'obren noves perspectives. S'obren noves perspectives i el debat que hi ha hagut actualment a Catalunya Nord sobre què passaria amb un Principat independent ja no és el mateix. Ja s'ha obert un debat en aquest sentit i la gent es planteja bé, si els del Principat passen a ser un estat independent que es diu Catalunya i són catalans, nosaltres seguirem sent catalans? La gent seguirà sentint-se catalana quan l'identitat catalana en un carnet la tindran per legitimitat estatal, administrativa, un altre territori? Les preguntes ja van en un altre sentit. Les preguntes ja van en coses molt més pràctiques, molt més concretes, i segurament van molt més en el sentit de sumar en els projectes que s'estan fent. Quan l'ANC apareix a Catalunya Nord, per exemple, i crec que per primera vegada en molts aspectes, amb tots els pros i els contres d'altre cop, Gent de Catalunya Nord es planteja sumar en un projecte amb l'idea també de dir no ens oblideu, sabem que segurament no fem part d'aquest procés, però no ens oblideu. I es noten avui en dia exemples concrets com el tema de la via catalana, que avui en dia gent de Catalunya Nord, però també gent de moltes parts del territori, i crec que és aquí que tenim l'esquerra independentista que diu que els països catalans són tan importants, té una cosa a dir, en un moment com aquest, en què es planteja que el Pertús pugui traspassar-se la frontera de la via catalana, doncs és el moment en què ens toca replantejar-nos realment molt bé. Hem apostat pels països catalans o no? Això no vol dir, ni molt menys, que, com tot el que he dit, que hi hagi veritats absolutes i que l'ANC ens portarà als països catalans independents i socialistes i no sé quantes coses més, però, evidentment, ningú no dic pas això, però sí que aquest debat independentista principatí, segurament regionalista, sense cap mena de dubte, crec jo, obre portes a la resta del territori. El que hem de fer, penso nosaltres, de la nostra perspectiva de països catalans, és pensar sempre que hem parlat de vegades de maneres de fer, situacions, contextos diferents, i Catalunya Nord som una part del territori on el context històric, polític, lingüístic, econòmic, social
no té segurament absolutament res a veure amb altres parts del territori, però també hem de deixar de pensar que qui es tira del carro sempre és del Principat. Si un dia sou independents, i sou, segurament nosaltres hi tenim també quelcom a veure i quelcom a dir. I això dependrà de les institucions potser, però sobretot de nosaltres i la gent que participem, no només votant, sinó en el dia a dia en la construcció d'aquest país. Aquestes eren les 5 idees, no tinc respostes, només tinc preguntes i penso que campanyes com aquesta tenen la gràcia o l'interès de plantejar, de posar sobre la taula problemàtiques com aquesta que segurament donen per molt de debat encara i que no tenen cap resposta fàcil. Bé, doncs gràcies per ser aquí, gràcies per convidar-me a parlar de sobirania econòmica en el marc de la campanya Ara o Mai i en aquest casal que heu batejat com el Taler, que és ben bé el símbol de tota una època de la indústria arrelada i de la classe treballadora catalana, que això té molt a veure precisament amb la sobirania econòmica i que malauradament estem en un altre cicle com explicarem. I també és oportú el nom del casal i és oportú el nom de la campanya i que la impulsi una organització juvenil, Ara o Mai, perquè especialment en l'àmbit de l'economia el futur crític qui l'experimentarà serà aquesta generació que té un futur negre si no segueix aquest eslògan que heu creat de només lluitant tenim futur, perquè és certament així, les perspectives que s'ofereixen a nivell econòmic a la gent jove de classe treballadora són molt miserables si no hi ha lluites, si no hi ha canvis i per tant és ara o mai en el sentit que una oportunitat de canvi, de ruptura, de transformació com és la independència ha de ser aprofitada també en aquesta dimensió de la sobirania econòmica. Simplement dir-vos que si jo m'hagués qüestionat la legitimitat que jo estigui aquí com feia la Marta en el sentit de parlar de països catalans, hagués tingut els meus dubtes. Jo no soc economista, ja us aviso, per tant si voleu entrar en tecnicismes segurament hauré de sortir per petaneres. No soc economista però sí que soc independentista i tenim clares els independentistes i les independentistes un parell de coses, que és que el nostre projecte es basa en dues premisses. En primer lloc, que el poble català és subjecte de drets. Només nosaltres podem decidir el nostre futur. I en segon lloc, que la independència és un projecte col·lectiu i inclusiu. No és només un canvi de fronteres, com ara es plantejava, no és només un reconeixement de la nostra identitat, és això, evidentment, és un canvi de fronteres, és un reconeixement de la identitat, però no és només això, sinó que som un subjecte de drets i el que ens hem de plantejar és fins on arriben aquests drets. I com diu el text que parla de sobirania econòmica en el marc de la campanya, el que vol dir sobirania és poder decidir com volem viure col·lectivament, com volem organitzar el nostre territori, com podem promoure la nostra cultura, la nostra llengua, com podem estructurar la nostra societat i com hem de garantir la nostra qualitat de vida. Això és tenir drets. I això, la clau de volta d'això és efectivament la sobirania econòmica. Perquè en el marc del capitalisme, i més especialment encara en el marc del capitalisme desbocat dels últims 30 anys, el fet de com es mou el capital internacionalment és el que decideix la viabilitat de regions i de societats. No és una cosa que estigui en mans de les persones que volem articular aquestes societats i que participem en aquestes societats, sinó que és el capital internacional el que influeix de tal manera que amb la creació, amb la generació de crèdit, per exemple, i la creació de deute, o per exemple fent pujar el preu dels aliments com es va veure en el cicle d'especulació amb els aliments ara fa un parell d'anys, o per exemple desindustrialitzant i deslocalitzant indústries, així condiciones la viabilitat de determinades societats i ara ens trobem en un punt crític no només als països catalans sinó tota una part del sud d'Europa on el capital internacional ha decidit una part d'aquesta societat que abans vivíem més o menys còmodament però que ara ens decidit expulsar-nos d'aquesta franja de vida en el qual teníem uns mínims drets socials garantits. Així, com plantejava, aquests moviments de capital internacional, no només als països catalans, sinó arreu del món, condicionen l'economia i com va plantejar el president d'Equador, Correa, que per cert és un
un estat on el 2008 van renegociar el deute, que és un dels mecanismes que té el capital per sotmetre les economies que decideix, van renegociar el deute extern. Els diners que els havien deixat en aquell país concret, en Equador, com el conjunt de l'Amèrica Llatina, no els havien deixat perquè de cop i volta el capitalisme decidís desenvolupar per igual altres parts del món, o no els havien deixat per solidaritat internacionalista, sinó que els havien deixat perquè hi havia un excés de liquiditat en el mercat de capitals internacional i havia de col·locar-los en alguna esfera i van creure que el deute sobirà seria prou rendible. No comptaven, evidentment, que pujaria un govern d'esquerres que plantejaria el pagament d'aquest deute. Però, en tot cas, aquest no pagament del deute seria un dels elements de la sobirania econòmica, però n'hi ha més, que els planteja el text que hi ha a la pàgina web i que també puc plantejar-los ara tot seguit per anar-los posant sobre la taula. En primer lloc, estaríem parlant que la sobirania econòmica implica un model autocentrat, que vol dir que la nostra economia es dedica principalment, no és una economia autàrquica, però que s'ha de dedicar principalment a satisfer les necessitats de la nostra societat i que, per tant, es basa en una demanda interna alta. I això què vol dir? Doncs que ha d'haver-hi salaris alts. I què és el que no ha passat? El salari real, en el marc de la crisi, això potser s'explica menys, però a part de la bombolla immobiliària, etc., el que hi ha hagut és una caiguda del salari real que no ha permès assumir tot això que es produïa i per això va haver-hi tot l'endeutament, el crèdit. Però en tot cas, si parlem d'un model autocentrat i parlem de demanda que necessita una demanda alta, parlem de salaris alts i parlem d'altres mecanismes com podrien ser la renda bàsica. Parlem també de model autocentrat, de nacionalització de la banca, parlem de no pagar el deute, parlem en aquest cas de no dependre de la Unió Europea i del capital franco-alemany i aquí és on hem de posar les bases per un projecte alternatiu pels pobles d'Europa. És a dir, el fet d'haver estat entrar a la Unió Europea ha condicionat en grandíssima manera la nostra economia en els últims 20 o 30 anys, quan van començar-se a negociar ja en la transició els primers acords per adaptar l'economia de l'estat espanyol i d'aquesta part dels països catalans al sud de l'Albera a l'economia de la Unió Europea. Per exemple, no deixant marge pràcticament a les polítiques econòmiques que no fossin dictades per aquests marges de dèficit i d'endeutament que venen des de Brussel·les. I pràcticament l'única política econòmica que fa l'estat espanyol és fomentar la competitivitat a base d'abaratir els costos laborals. I això és la política econòmica del PSOE, de l'OCDE, del PSOE i del PP dels últims 30 anys. És la llei que més vegades s'ha tocat en l'estat espanyol és la legislació laboral, que s'han fet fins a 7 reformes laborals, perquè no hi ha marge per polítiques econòmiques, només que si es vol augmentar la competitivitat fan, evidentment, això. Sí que hi ha marge si es tenen uns plantejaments diferents de PP i PSOE. O també el que ha provocat aquesta pertinença a la Unió Europea és que la nostra balança comercial hagi sigut negativa. És a dir, a poc hem anat esdevenint una societat on importem més que no pas exportem, perquè hi ha sectors que s'han vist molt debilitats en aquests últims 30 anys, perquè des del centre capitalista de la Unió Europea no interessava promoure aquests sectors en una altra àrea que no fos aquesta banana que en diuen, que és la zona més industrialitzada d'Europa. Sectors com l'automòbil, sectors com l'electrònica, sectors com el textil, aquí hi hauria un altre actor en discòrdia, que és evidentment la Xina. Però evidentment aquestes institucions de la Unió Europea que són fonamentalment antidemocràtiques són les que han condicionat les polítiques econòmiques i són les que, diguem, haurem d'imposar-nos-hi si volem exercir la sobirania econòmica. I deixo com una nota al peu, i si voleu després ho reprenem, el tema de la sortida de la Unió Europea i la sortida de l'euro, que tampoc podem agafar-ho com un fetitx, com si fent això, evidentment, canviessin les tornes, girés la truita i, diguem-ne, s'acabessin els problemes econòmics. Això no és així, cal mirar-s'ho des d'un altre punt de vista més a llarg termini. És sobirania econòmica combatre el frau fiscal i l'especulació? És sobirania econòmica defensar que la terra, l'aigua i l'energia, com deia l'eslògan de la CUP a les darreres eleccions, són patrimoni del poble? És sobirania econòmica edificar un sector públic fort i, com diu també el text
que enmarca la campanya, aquesta República Catalana hauria d'assumir per complet la propietat i gestió del sistema sanitari, educatiu, un mercat públic d'habitatge i desplegar polítiques d'ocupació. Això ja faria topar-nos de bones a primeres amb la Unió Europea. És segurament impossible en el marc actual de la Unió Europea construir un sistema sanitari que tendeixi a ser únicament públic, igualment que el sistema educatiu. En penúltim lloc també apuntaríem que sobirania econòmica vol dir articulació territorial en base a això, a les necessitats de mobilitat de la gent i no en base al que ha fet l'estat espanyol de cosir Espanya amb fil d'acer, com va dir la ministra Álvarez, crec que va ser quan va inaugurar un tram d'AVE, és a dir, amb aquesta mentalitat, que ja sabeu quines conseqüències ha tingut. I, finalment, és sobirania econòmica treballar per la sobirania alimentària, precisament contra una tendència també que la Unió Europea reverteix, perquè des que vam entrar-hi el sector de la pagesia encara ha reculat més i que també podríem parlar-ne en l'àmbit de defensa de la terra, però això també hauríem de tenir clar, que si parlem de sobirania econòmica i sobirania alimentària vol dir que alguns de nosaltres haurem de fer de pagesos, perquè el sector està molt reduït i evidentment no podem fer aquest model autocentrat i aquest model de sobirania si el sector agrari continua sent un sector marginal cap a on ens ha abocat aquestes tendències del capitalisme europeu. Però en tot cas, avançar cap aquí són realitats que ja s'han donat en altres punts del món fruit de processos de vida. Mèxic l'any 82 va deixar de pagar el deute extern, Equador el 2008, com us plantejava, va renegociar aquest deute, o països com Bolívia i Venezuela van nacionalitzar empreses que explotaven els seus recursos naturals, o Islàndia es va negar precisament a rescatar els bancs i per tant assumir com a deute sobirà el que era un deute privat. Davant de tot això, evidentment, quan ho posem sobre la taula en el marc dels debats de quin tipus de país volem, ens voldran infringir la por, perquè en aquest cas ens infringiran la por al col·lapse econòmic. Això no va enlloc, és un model autàrquic, però hem de tenir clar que la lluita per la independència històricament és fonamentalment una lluita contra la por. És a dir, ho sap la gent que va fundar l'independentisme en un marc de repressió absoluta com era el franquisme, ho sap la gent que va recollir el testimoni en els anys de la transició i de la remor de sabres i del cop d'estat, ho sap la gent que el 92 també la van intentar, diguem-ne, silenciar i fer desaparèixer del mapa, i fonamentalment la nostra lluita és una lluita contra la por i també contra aquesta por que no ens en sortirem com a poble i l'economia no rotllarà si la intentem posar al servei de les classes populars. Som un poble, estem alçats, no tenim por i ho podrem tot, també en l'àmbit de la sobirania econòmica. El que sí que genera por no és aquesta perspectiva de sobirania econòmica, sinó veure cap on ens encamina si seguim dins l'estat espanyol i dins la tendència de la reestructuració capitalista on estem immersos, subordinats a la Unió Europea i amb una burgesia que accepta aquest paper subsidiari. Quina societat catalana és viable en el marc d'aquest panorama econòmic europeu? És una societat catalana viable amb un atur estructural molt més alt del que hi havia hagut mai, és a dir, que es quedi estancat en aquestes xifres del voltant del 20%. És viable amb majors desigualtats, és a dir, amb caiguda del salari real, més diferències de salaris, amb desigualtats en cobertures de drets a través de les privatitzacions, amb més regressió per les dones que acaben assumint les tasques de cura que un sector públic potent és el que hauria de sostenir. És viable amb una educació que aquesta nova societat voldrà més segregada, que és el model de les universitats cap on es va, és a dir, encarir l'accés de les classes populars de la universitat a través de l'encariment dels preus, o també és el model de la LOMCE, que abans plantejàvem les amenaces de la LOMCE en l'àmbit de la llengua, però en l'àmbit del futur de formació dels alumnes que accedeixen a l'educació també té aquestes conseqüències d'anar-nos dividint entre els que haurem de fer, els que tindrem més o menys oportunitats, els que tindrem un paper més de tècnics o els que tindran nul·les possibilitats de reeixir en base als seus resultats diguem-ne acadèmics. Aquest és el model de la LOMCE
malauradament, amb un reflex clar en societats com les anglosaxones, on s'ha apostat per models d'aquest tipus de privatització de l'ensenyament i de polítiques educatives d'aquesta mena. Privatitzacions que precaritzen qui treballa i que encareixen el seu servei i que, per tant, no satisfan el que han de fer, que és un dret social, en el cas de la salut o de l'educació, i un capital internacional decidint el nostre futur, perquè si Eurovegas, per exemple, no ha prosperat, però tanmateix era el model de convergència, diguem-ne, per sortir de la crisi, era portar aquesta monstruositat, que era una agressió al territori i una desproporció d'una persona que tenia una inversió d'aquestes característiques, que evidentment, si aquesta persona es permetia el luxe, parlo de l'Adelson, si aquesta persona es permet el luxe, en el cas de les eleccions americanes, de jugar per un candidat, en aquest cas va perdre, però va jugar molt fort la carta del candidat republicà en la primera potència del món, imagineu quin paper voldria jugar a Catalunya situant, posant i traient els presidents. Aquest futur sí que fa por, i no pas el d'intentar assumir les regnes del nostre futur com a poble i exercir, treballar per la sobirania econòmica. Aquest futur, són les receptes de la Troika, que són models que es van aplicar a Llatinoamèrica als anys 80 i ja es van veure els resultats, i són models que es van aplicar a l'Europa a l'est als 90 i són models que s'estan aplicant a Grècia i Portugal amb les conseqüències que ja tots coneixeu. Per anar acabant, jo penso que en el marc de la lluita per la independència en la qual estem immersos i que és el nostre deure també com a poble treballador d'esquerres animar i participar d'aquesta lluita, les forces emancipadores que desencadena aquest procés d'alliberament nacional no s'aturen el dia del referèndum. I això és una cosa que també té molt present els sectors d'ordre que puguin haver-se posat al carro i que per tant ho fan tímidament. L'energia, diguem-ne, popular que desferma un procés d'aquestes característiques no s'aturen el dia del referèndum, perquè hem d'entendre la independència com un esclat democràtic, com un esclat de mobilització que portarà a qüestionar moltes més coses, no pas el que vulguem tenir un nou passaport únicament. I la independència, efectivament, obre una porta i el que passi dependrà de la correlació de forces que hi hagi en aquell moment, que és una manera de dir que dependrà del grau de la lluita de classes que hi hagi o de la capacitat organitzativa que tinguin els sectors que volem un canvi també en l'àmbit econòmic. Però és una opció que hem de veure, és una porta oberta i és una opció de rebel·lió política en el marc d'Europa. I això ara mateix no s'està donant en altres punts de la geografia. I per tant hem de tenir en compte també aquest punt d'oportunitat i aquest punt de responsabilitat de que en un racó d'aquest centre capitalista que és Europa podem qüestionar un ordre polític que és una manera de qüestionar l'ordre econòmic, en definitiva. I com ho farem això? Doncs això ja forma part del que podem parlar amb el debat, però per posar 3 elements sobre la taula, penso que és un deure de l'independentisme empènyer cap als moviments en defensa dels drets socials que per tant es mobilitzen contra totes aquestes agressions als drets socials i contra aquest futur de misèria que se'ns ofereix. És un deure situar-nos en l'estratègia independentista i per tant fer que en el moment de la ruptura aquest sector, aquesta correlació de forces que dèiem, tingui prou pes, estigui prou mobilitzat i el seu discurs hagi guanyat més espais d'hegemonia social com perquè no sigui un canvi de fronteres damunt del mapa polític, sinó que sigui aquesta veritable sacsejada. Això és, diguem-ne, un procés constituent, ho diríem així, però com que la marca ha quedat una mica estigmatitzada potser, malgrat que és una qüestió que cal parlar-ne, però és ben bé això, un procés constituent en el moment en què s'edifica una república. I per anar pensant en l'endemà, cal posar les bases també d'un model sindical fort i independent. Una de les bases per les quals hem perdut drets ha sigut perquè l'Estat ha integrat en el seu mecanisme els grans sindicats i han fet un model sindical de concertació que vol dir que d'aquestes 7 reformes laborals que plantejava, amb prou feines s'han aturat algunes de les seves agressions més flagrants, però en general ha sigut a cada bugada perdre i un llençol.
i finalment teixir relacions internacionals en funció de la cooperació i la solidaritat. És això que dèiem, si volem una alternativa, necessitem una alternativa a la Unió Europea, doncs no ho farem sols, no ho farem des d'aquest racó d'un racó que són els països catalans, sinó que ho farem com a conjunt de pobles treballadors d'Europa. És una cosa que ha de madurar molt més, però que ens ho hem de plantejar com a horitzó necessari si volem que l'economia estigui al servei de les persones i no d'aquests beneficis privats que no fan més que empobrir-nos. Gràcies. Bé, em toca a mi defensar l'eix de territori de la campanya. Abans de tot, recalcar que en posar-nos a treballar en aquesta campanya, o ara mai el jovent decidim independència, te'n vas adonar una mica de les definicions de les coses. Estem en un procés en què ens estan recalcant missatges, independència, Principat sí, Principat no, països catalans, i aquesta campanya, com a molt positiu, pretén donar contingut discursiu a la independència, una paraula que sentim tan sovint als mitjans de comunicació. I un dels encerts que jo trobo que té aquesta campanya és precisament defensar l'eix de territori. L'eix de territori no deixa de ser, dins l'independentisme dels últims anys, més recents, des del meu punt de vista, no deixa de ser un eix que és bastant oblidat. Els països catalans són llengua, això ho tenim tots molt clar, també són interessos econòmics, entre el País Valencià, Catalunya del Nord, a les Illes, tenim molts interessos econòmics en comú, tenim un espoli colonial comú, per exemple, però també són territori. I amb això vull dir que els països catalans, no només la gent que hi viuen i hi treballa, sinó també les alberes, sinó també el riu Ter, que està sent cada dia espoliat, també el riu Ebre, també la Bufera de València, també el Canigó, també, per què no, Montserrat, i és un dels encerts d'aquesta campanya de reivindicar, donar un altre punt de vista que, de fet, com ja veurem, la defensa de la terra no és un invent que ens inventem ara amb la campanya, sinó que és una cosa que l'ADN català, dins la nostra genètica, s'ha reivindicat des de fa molt temps. No parlem, entre altres coses, de l'aposta de l'esquerra independentista en néixer als seus postulats fundacionals en els anys 60 i en la seva posterior evolució que va reivindicant cada vegada més la defensa de la terra. Podem ensenyar aquí cartells, això són el 90 i pico de Catalunya Lliure, salvem les illes, aquest és de Catalunya Lliure. El cas és que l'independentisme, l'esquerra independentista, ha fet sempre una aposta per dotar-la de la defensa del territori i incloure-ho a dins. Són cartells antics, dels anys 80, i això va ser un encert. Reivindicar el crit de Visca la Terra, per què no? És un crit que neix als anys 80, però que, bé, de fet també reivindicar el moviment de defensa de la terra. Si ens adonem, tenim tota una identificació d'independentisme en defensa de la terra i ecologisme molt interessant, que ha anat aflorant des dels anys 60. El crit de Visca la Terra, com deia, no només neix als anys 80 i que avui en dia es crida tan sovint a les manifestacions independentistes, sinó que és un crit que remunta al 7 de juny de 1940, el dia de Corpus de Sang, en què s'inicia la guerra dels segadors, i, clar, una guerra que des de la nostra part és protagonitzada bàsicament per les classes populars i la pagesia, doncs li van donar una connotació de visca la terra, mori amb el govern. Evidentment, les coses s'han de contextualitzar, però renunciar a aquesta defensa del territori és o seria, si en cas que es faci, un error prou greu en l'independentisme modern. Nosaltres, com a esquerra independentista, hem de reivindicar més que mai perquè precisament és un llegat que ens hem treballat nosaltres. O el bon cop de paus defensors de la terra que tenim al nostre himne, que el nostre imaginari col·lectiu està ple de cites del territori.
és evident, no?, que cal contextualitzar les coses. Evidentment, no és el mateix significat defensar la terra el 1640, com tampoc ho és durant la Guerra Civil, per la gent que ho deia que la terra havia de ser per qui la treballava, cada cosa va evolucionant, però sí que té un denominador comú. I tampoc ho és en el moment actual de pensar la terra, no?, que comparant amb tots aquests segles d'història del nostre poble, i nosaltres tenim el deure d'anar-ho actualitzant contínuament. I de fet, ens n'adonem o no, la defensa de la terra, l'independentisme, els moviments culturals dels països catalans han sigut prou importants. En primer lloc, un exemple per excel·lència el tenim aquí, una foto que també us ensenyo, que és les lluites contra el transvasament, en defensa de l'Ebre i contra el PHN, encapçalada per la plataforma en defensa de l'Ebre. Aquí s'evidencia que la fusió aquesta tan interessant entre població i territori, és a dir, si em toquen l'Ebre, em toquen a mi, ens toquen a tots, doncs bé, es va dur a terme i això va servir en gran manera per guanyar una petita victòria. Una petita victòria que, val a dir-ho, l'estat espanyol mai descansa i vol continuar, últimament s'ha dit que vol tornar a reemprendre el Pla Hidrològic Nacional. Una petita victòria també, no només pel que representa, el que representava milions de persones a Barcelona i les Terres de l'Ebre reunides per defensar el seu riu principal, el Cabal, els Països Catalans, sinó també per dir prou a la segregació que ha impulsat l'estat espanyol en els Països Catalans. I a més, cal recalcar-ho, molt sovint ho fa des de territori. En aquest cas, el que es volia era claríssim, els valencians acusar els principatins d'egoistes i tot el seu discurs que feien i confrontar territoris. Nosaltres vam ser molt més intel·ligents que ells i vam girar la truita. Bé, l'independentisme té molt a veure amb la defensa de la terra, també s'ha demostrat últimament, ja fa uns quants anys ja, en la defensa contra la línia de molt alta tensió. Espanya i França es solen posar d'acord en els temes d'especulació i de destrucció del territori, i aquí també, per més que en aquest cas no fos tan victoriós, perquè la línia d'alta tensió s'ha construït igualment, però sí que, com deia abans la Marta, va servir per interconnectar no només elèctricament les alberes, sinó la gent d'un costat i l'altre de la frontera, i per veure que carai, estem aquí al costat i ens interessen, en aquest cas, un objectiu comú que és defensar aquesta zona dels Pirineus que ens divideixen. No només cal parlar de la zona del Principat, també és molt interessant destacar on es veu molt clar aquesta fusió entre territori i moviments culturals i definició de països catalans, defensa de la llengua i d'independentisme, ho veiem a les Illes Balears. Les Illes Balears tenen el GOP, que és el Grup Balear d'Ornitologia i Defensa de la Naturalesa, que té molta força allà, són capaços de fer moure les masses, de fer cadenes humanes, no només per reivindicar la independència, sinó per defensar el territori dels països catalans, de les illes, i perquè no s'hi construeixin hotels, en pro de l'especulació i en pro en aquell temps de mates. I bé, doncs, és un exemple molt clar, a les Illes Balears, que ha prosperat i que cal continuar prosperant, perquè si no estem perdent un llegat. Bé, no ho perdem, reivindiquem-ho, i fent un repàs als interessos, com es troben els interessos ecologistes en l'actualitat, ens adonem que s'evidencia que estan en una situació crítica. No és perquè fa 10 anys també dèiem una hora o mai en el sentit ecologista, sinó ara realment el territori i els interessos ecologistes es troben en una situació crítica. En un primer costat tenim els estats espanyols i francès, que mai han cedit en imposar el que han volgut, i a l'altre costat tenim la mal denominada crisi capitalista, que sota aquest pretext de crisi capitalista, aquesta estafa, per continuar mantenint l'estatus quo d'uns pocs, per eixugar els drets socials de
99% de la població, doncs estem en el tot s'hi val. Tot s'hi val per destruir el territori. Bé, això no és només en el territori, també passa en els drets socials, no? Perquè per rescatar els bancs tot s'hi val, no? Tot s'hi val que ens retallin el sou, ens posin fora de la feina perquè tot és en pro de les mesures de la troika, no? I en el territori jo potser diria que encara és més greu perquè queda encara més en un segon terme, no? Si cal destruir encara més la costa catalana de nord a sud, la continental i la illenca, doncs ho farem en pro del balneari d'Europa, que és l'únic que tira, no? I si cal destruir el territori és igual, perquè tenim una crisi. Un exemple paradigmàtic de tot això és el fracking. Ve una multinacional que es diu Teredoins i, clar, estem en una situació de crisi i el que es troba en un país espoliat i rescatat, un estat, l'estat espanyol, doncs que troba un ministre que es diu José Manuel Soria, que és el ministre espanyol d'Indústria, que molt ràpidament es dedica a anomenar el fracking bé d'interès nacional. Evidentment, això sota les recomanacions de la Unió Europea, aquestes recomanacions que no són recomanacions, sinó que són obligacions, i des de la defensa del territori cal que ens preguntem, doncs, volem que el nou estat independent, ara que estem fent campanya per la independència i tal, comparteixi també aquests interessos nacionals, el fracking sigui interès nacional. De moment ara tenim això, ara tenim l'oportunitat de canviar-ho. Cal remarcar això, que ells no se'n cansen, volen mantenir el seu status quo i ho faran costi el que costi. Costi el que costi encara que no sigui viable, matemàticament i lògicament. El 2006 es van acabar la meitat de les reserves de petroli i si tot no canvia, el 2025, el 2030, com que les coses no canvien i van mantenir el seu model, la demanda de petroli haurà augmentat un 40%. O sigui que ells, aquestes multinacionals, el sistema en què estem avui en dia està demostradíssim que només li interessa benefici a curt termini i la variable ecològica o ambiental no té cap mena de vàlua. Bé, van fent les seves... van preparar el terreny abans de destruir el territori, sempre ho encobreixen de progrés científic, i que, per exemple, en el cas del cementiri nuclear va ser flagrant, volien construir allà tota una sèrie de centres d'investigació. També, això també ho fan quan estàs agafat dels collons. Quan la universitat està en perill, quan tot això està en perill, evidentment la població s'agafa els tres. Què farem si diem que ja no tindrem ni recerca en aquest país? Haurem de dir que sí al cementiri nuclear. Evidentment no ho van posar, però no perquè ens ho meresquéssim, sinó perquè l'estat espanyol ho ha decidit una conga sense més ni més. Bé, una altra cosa que ens ha fet bastant mal aquí és la cultura del no. Això que va denominar Jordi Pujol, ens ha vist com sempre els que anaven en contra de tot, els ecologistes, els que defensaven el territori, els que anàvem en contra del progrés. Ara mateix, el 2013, el que ens hem de preguntar què és el progrés. És una cosa que és una paraula que sempre va sortint a tot arreu i progrés dels estats. Però si els estats en aquests moments no tenen sobirania, no tenen sobirania, estan venuts. Si estan venuts pot passar coses com que vingui el senyor Sheldon Adelson i vulgui construir l'Eurovegas allà. Tu has decidit, evidentment que no, sinó que ho ha decidit aquest home que per unes engrunes d'impostos que pagarà, que per cert que pagarà menys que les classes populars d'aquest país, però això tot serà en benefici del progrés. El cas és que en la defensa del territori ens adonem que l'exercici del dret a decidir, els interessos ecologistes, molt interessantment, va molt lligat a l'exercici majúscul del dret a decidir, perquè normalment, evidentment, la població no vol que li trinxin la comarca amb pous de petroli, sinó que vol és que hi hagi, en definitiva, les classes populars el que volen, en definitiva, és que hi hagi un progrés sostenible. L'agricultura funcioni com a agricultura, i el que volen és que puguin decidir sobre les coses. I bé, doncs, cal contraposar aquesta visió independentista perquè
la visió ecologista el que vol, el que reclama, és l'exercici majúscul del dret a decidir. No només un canvi de banderes o un canvi de fronteres en el mapa, sinó que decidim sobre tot. No acaba sent altra cosa que la independència de la unitat popular, tot això. També els sectors més reacis a fer favors a l'ecologisme acaben dient que això no toca, i que ara mateix toca sobreeixir de certes crisis i continuar el model. Però nosaltres hem de preguntar per què volem la independència. Nosaltres l'entenem la independència com una solució de les coses. És a dir, una independència perquè res canviï, sobretot el model ambiental no ens interessa, sinó que al contrari, no volem continuar tenint una hipoteca amb una independència, sinó una oportunitat per defensar el territori. Dit això, en defensa del territori, en la visió ecologista, no només ens podem centrar en els països catalans, que també, sinó ara més que mai, en el context de globalització, cal fixar-nos en el món. No podem viure una illa ecologista als països catalans, sinó que cal tenir la visió del món. Farem una repassada com està, que és desastrosa a nivell ambiental la situació global, sobretot perquè tenim un capitalisme que prospera i després de la caiguda de la Unió Soviètica ja no té competència, estem en un pensament únic i que ja no té manies en destruir territori, en retallar drets socials. Tenim una situació en què cada vegada cada 10 anys tenim 1.000 milions més d'habitants al planeta, 1.000 milions més d'habitants que volen copiar models de vida capitalistes que són totalment insostenibles, des del moment que necessites 3 planetes per poder sobreviure en aquest planeta. Des del moment en què a hores d'ara entre el 80 i el 90% dels recursos energètics són fòssils, el petroli es continua consumint a mateixos nivells que abans, malgrat que s'estigui acabant, s'augmenta el consum de gas i carbó. Des del moment en què tenim més de 1.000 milions de persones que no tenen aigua potable i el 2025 un 56 superarà un 56% la seva disponibilitat. Des del moment en què tenim models d'agricultura intensiva propiciats per multinacionals, capitalistes, evidentment, i que s'encarreguen de desforestar, desertitzar i fer perdre la biodiversitat mundial, i des del moment en què en el dia a dia fem servir, per exemple, un mòbil, que també tinc, assumeixo part de la meva contradicció, en què està carregat d'elements químics que per reciclar precisament és molt difícil i que des del moment que tu el compres aquí t'estan traient el ferro, el neodimi, el platí a l'Àfrica, a Sud-amèrica, però aquí no ho veiem. No ho veiem, però s'ha de dir, ho anirem veient cada vegada més. A Santander, a prop de Santander, ara hi ha una multinacional canadenca que vol construir unes mines per treure l'or, una cosa que es fa servir per especular avui en dia, i que precisament ho anem veient cada mes en el cas del fracking i esperem que aquí no trobin jaciments d'or o ciutadans, perquè també no tindran maneres en destrossar-lo. Bé, la independència des del punt de vista ecologista, al cap i a la fi, no és més una altra cosa que pensar que l'ésser humà i el sistema econòmic influencia en el territori. Nosaltres, amb la intenció de construir un país nou, volem declarar la independència dels països catalans, doncs ho hem de plantejar. La independència en clau ecologista implica molt més que construir estructures d'estat que s'han de privatitzar a la feina de torn, doncs implica canviar de pols en el poder de decisió. Implica també independència energètica, per què no dir-ho, ara que estan privatitzant la llum solar i que tenim les línies de molt alta tensió construïdes per poder interconnectar energia nuclear d'un lloc i l'altre, doncs implica independència energètica i petits centres de producció energètica, implica independència envers Peredo Oils, o sigui, del Emerson i la multinacional, implica també assumir part de la nostra responsabilitat i fer fora a tots aquells agents que estan destruint el territori aquí i a la resta del món, es digui La Caixa, es digui Abertis, es digui Repsol, el gas natural, que es podrien al poble català, però també en gran mesura, per exemple, a Sud-amèrica, i al cap i a la fi el que implica la independència des del punt de vista de territori, i ara acabo, implica construir un nou país amb els propis ulls, però amb el mirar al món.